Tot procés interpretatiu comporta una fase analítica prèvia. L'anàlisi de la forma afecta dues àrees. Primer, els aspectes materials, que són el suport, i després, la tècnica o procediment tècnic. I en segon lloc, els aspectes estilístics, que són l'estil per mitjà del seu codi, les singularitats formals i les qualitats expressives. Però quina cosa és l'estil? D'acord amb Meyer Shapiro, hem d'entendre l'estil com la forma constant i de vegades elements, qualitats i expressió constants que es donen en l'art d'un individu o d'un grup. En un sentit general, les disposicions formals configuren codis, la qual cosa ens permet parlar de diferents estils: grec, romà, paleocristià, romànic, el gòtic internacional, el de Joan de Joanes, de Ribalta, de Goya, etc. L'estil contempla aspectes tals com composició dels objectes o posició de les figures, l'ús del color, la llum, la perspectiva, etc. Aspectes típicament formals. Però el codi estilístic és molt relatiu. Les obres són producte del geni humà, i aquest és sempre singular. No entendríem per què les millors obres classificades en el romànic hispà, com ara la portada de la Basílica de Sant Vicente d'Àvila, pertanyen a una època en la qual està sent superat el romànic, trencant-se el típic hieratisme d'aquest estil. Considerem el text sobre aquesta obra realitzat per un estudiant. L'obra David Vencedor de Goliat de Caravaggio, del Museu del Prado, és una pintura a l'oli sobre llenç amb unes dimensions de 110.4 per 91.3 centímetres. Quant al procediment de creació, s'ha de remarcar el fet que Caravaggio no recorregué mai a l'esbós, sinó que realitzava el dibuix directament sobre el suport definitiu, tal i com s'ha deduït de la radiografia duta a terme per Mina Gregori. Pel que fa a l'estil, com moltes de les obres de Caravaggio, és un exemple magnífic de les formes barroques. Així, el realisme es palesa en multitud de detalls, tals com una anatomia naturalista i diversos trets propis de la vida quotidiana, com la brutícia de les ungles de l'home caigut a terra. Aquest gust naturalista es combina amb un marcat joc de llums i ombres sobre un fons obscur que li atorga un gran dramatisme, combinació que es coneix amb el nom de tenebrisme. Quant a l'esquema compositiu, hi podem apreciar una disposició cúbica dominant. Per la banda superior, les extremitats del jove formen angles rectes amb el tors, recolzats sobre els muscles de l'home que es troba al terra. Aquesta és una de les poques parts visibles del cos d'aquest altre, atès que la resta es perd en la foscor del fons. A més, ja decapitat, la seva testa mostra una ganyota grotesca i una ferida en el front. Alhora, els seus cabells són nugats pel jove, el rostre del qual reflecteix una expressió de concentració dramàtica plena de responsabilitat enmig d'una solitud i un silenci opressius, tal i com ha dit Cruz Valdovinos. En síntesi, prenent de nou les paraules d'aquest autor, podem parlar d'una acció sense gestos, calmada, perpetrada amb una actitud humil i no triomfal. Autor Jesús Rivera Úbeda. Considerem per últim el text sobre aquesta obra realitzada per una estudiant. En la mort d'un milicià, fotografia de Robert Capa, es mostra un moment congelat d'un esdeveniment en el qual el personatge estava en moviment.
Tot això va ser possible gràcies a la utilització d'una càmera Leica de 35 mm amb un objectiu Elmar de 50 o 35 mm i una pel·lícula Kodak Tri-X de 100 tassa. El resultat va ser una fotografia en blanc i negre realitzada a una velocitat inferior de 1,60 de segon en gelatina de plata sobre paper. La mida de la còpia original és de 38,8 per 48,8 centímetres. Això és el que correspon a la part tècnica. Pel que fa als elements morfològics, hem d'advertir en primer lloc que la imatge presenta un gra molt gruixut que resta nitidesa a l'escena. S'observa així mateix un ventall de grisos amb certa falta de contrast, encara que existeix més detall en les ombres que en les zones clares. Quant a la composició de la imatge, es pot dir que no té una estructura interna, però això li dona versemblança i realisme. Hi ha una profunditat de camp, però sense crear una perspectiva clàssica. Tampoc compleix els cànons de la distribució de pesos equilibrats i la llei de terços. Sobre l'espai es pot afirmar que l'escena es desenvolupa en un àmbit obert sense indici d'habitabilitat i carregada de versemblança. Finalment, pel que fa a la noció del temps, atès que es va utilitzar una velocitat lenta, el fotògraf va crear un efecte atemporal en l'escena, el que explica que ha pogut funcionar com a imatge de molts conflictes de diferents èpoques. A més, en ser una imatge moguda i d'acció, ofereix un alt grau d'expressivitat, aconseguint gairebé el narratiu, el moment de la mort d'un home. Tot això converteix la fotografia en una imatge gairebé cinematogràfica. Autora: Beatriz Consuegra Pericas.